i assassinats sense que les autoritats republicanes o la Generalitat puguin fer gran cosa per impedir. Víctimes d'aquesta revolució són les institucions i persones de dretes, i molt especialment l'Església, que és vista com a aliada dels sublevats. Moltes esglésies són cremades. L'Església no havia intervingut en la preparació de l'aixecament militar, però un cop esclatat s'hi va adherir tant la jerarquia com la majoria de fidels. Per a molts d'ells, aquella guerra civil va tenir el caràcter d'una croada. La persecució religiosa a la zona republicana fomentava aquest sentit de guerra santa. Però els catòlics bascos es van mantenir al costat de la república en defensa de la seva autonomia. A Catalunya, l'arquebisbe de Tarragona, cardenal Vidal i Barraquer, salvat dels anarquistes per Companys i Ventura Gassol, va passar tota la guerra en una cartoixa italiana, sense voler signar la carta col·lectiva dels bisbes a favor de Franco i treballant per fer acabar la guerra amb una mediació internacional o una pau negociada. Fora d'ell, el cas més significatiu és el del Partit Demòcrata Cristià Unió Democràtica de Catalunya. El principal d'aquests catòlics, contraris a la sublevació, era Manuel Carrasco i Formiguera. Casat amb Pilar Azamar i Puig de la Bellacasa, havien tingut 8 fills. El 1936, la noia gran tenia 20 anys i la més petita només uns quants mesos. El pare de Carrasco i Formiguera era de Villena, en una comarca alacantina castellano-parlant, i la seva àvia paterna era de Iecla, Múrcia. Havia vingut de jove a buscar feina a Barcelona. Es va casar amb la filla gran de l'amo i, havent mort aquesta, amb la germana més petita. Els Formiguera venien de Florejacs, a la Segarra. Del segon matrimoni van néixer Lluís, Manuel i Rossend Carrasco i Formiguera. El pare va morir quan Manuel encara no tenia 2 anys i Rossend va néixer pòstum. La mare, per la memòria del difunt pare, els feia parlar en castellà. L'oncle, Emili Formiguera, germà de la mare, els va fer de segon pare. Tenia una bona biblioteca catalana i amb la col·lecció de la Renaixença i el Cucut, els 3 germans van descobrir la seva identitat nacional. Però l'oncle Emili va morir el 1893, víctima de la bomba que un anarquista va llançar al Liceu. Va ser Manuel, als 8 anys, qui un dia va dir a la mare que tots 4 eren catalans i era absurd que parlessin castellà. La mare s'hi resistia, tot invocant la memòria del pare, però en Manuel va insistir i tota la família es va passar definitivament al català. De la mare va rebre Manuel Carrasco una sòlida fe cristiana. Des de molt jove va ser militant compromès tant del nacionalisme com del catolicisme. Va pertànyer a la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat, fundada per Torres i Bages, i fins en va ser uns quants anys secretari. Es conserva el llibre d'actes amb una colla de pàgines escrites de la seva mà. En l'eufòria de nacionalismes que dominava Europa després de la guerra del 1914 al 1918, la Lliga de Montserrat va organitzar la Jornada Patriòtico-Religiosa del 1919, celebrada a l'església de Santa Anna de Barcelona. Com a secretari de l'entitat, Carrasco va llegir les conclusions de la jornada, redactades pel doctor Lluís Carreras. L'autonomisme. Això és el dret de tota persona, individual o col·lectiva, de regir-se ella mateixa. És l'expressió genuïna del dret natural. La pàtria dels catalans és Catalunya. Essent la llengua catalana obra de Déu, reconeguda i beneïda per l'Església, ella és el medi natural i obligatori de l'oració i de la transmissió de la paraula divina per als fills de Catalunya. Comença la seva carrera política. Elegit el 1920 regidor de l'Ajuntament de Barcelona, com a independent en una llista de la Lliga Regionalista, Carrasco fa posar a un carrer de Barcelona el nom de Max Sweeney,
batlle de Cork, a Irlanda, mort en vaga de fam patriòtica. Carrasco es va distanciar de Cambó i de la Lliga Regionalista i va esdevenir admirador i amic de Francesc Macià. Va fundar la revista L'Estevet, en la qual ell escrivia articles i inspirava acudits que uns dibuixants traduïen gràficament. Aquests acudits critiquen els catalans espanyolistes i monàrquics i també la gent de la Lliga, presentats com uns senyors esteves, típics burgesos o botiguers que només es preocupen del negoci. La Lliga és caricaturitzada com la botiga del senyor Esteve, la puntual. La revista L'Estevet presenta un personatge amb aires d'artista o poeta que simbolitza una nova generació més idealista i generosa que, com a l'auca del senyor Esteve de Rossinyol, es rebel·la contra la mentalitat mercantilista del seu pare i del seu avi. La revista publica l'himne La nostra bandera, per al qual Carrasco va demanar la lletra a Josep Maria de Segarra i la música al mestre Enric Morera. Des de l'Estevet, va patrocinar la Conferència Nacional Catalana del 1922 i va ser un dels joves radicals que aleshores van deixar la Lliga i van fundar Acció Catalana. Francesc Macià volia que aquella conferència es declarés Assemblea Constituent Catalana i en ser rebutjada la seva proposta va crear Estat Català i va anunciar que començava els preparatius per a la lluita armada. Carrasco compartia els objectius de Macià, però creia en els mitjans jurídics i pacífics i rebutjava la violència i el militarisme. Al Marroc, molts catalans havien mort o havien caigut presoners dels moros en el desastre d'Anual, i després molts altres van ser mobilitzats i enviats allà. L'Estevet publica articles i acudits bastant forts contra l'exèrcit espanyol que li originen expedients i processos. El que més car li va costar és aquest. En Consell de Guerra, a Manuel Carrasco li van caure 6 mesos i un dia. Normalment, s'hauria acollit el benefici de la remissió condicional de les penes de menys de 2 anys, però Primo de Rivera va proclamar la dictadura, va iniciar una forta repressió contra tota forma de catalanisme i Carrasco va anar a la presó model de Barcelona. El director de la presó encara li tenia algunes consideracions, però el govern va ordenar que complís la sentència al penal de Burgos. Era un antic monestir benedictí, del qual actualment només queden les parets mestres i algunes arcades. Ferran Soldevila ha descrit les penalitats que Carrasco hi va sofrir. En arribar al penal de Burgos, després d'haver-li fet substituir la roba que portava, àdhuc la interior, per un infecte i esparracat vestit de presidiari, fou ficat a la cel·la d'entrada a les fosques dia i nit, sense més moble que un barraló de fusta amb els excrements dels estadants que l'havien precedit, i amb un fred tan intens, el fred de Burgos de Zambrí, que ell, home de còrpora robusta i avesat a anar lleugerament vestit estiu i hivern, malgrat els exercicis a què va lliurar-se per tal de reaccionar, va caure glaçat i ert, i així fou trobat, sense sentits, per l'escarceller, una de les vegades que va obrir la porta per dur-li al ranxo. El van retornar al costat d'una estufa. Li van donar un jersei i el van tancar de nou dins la mateixa cel·la. El 17 d'agost del 1930 es van reunir en aquest local del Centre Republicà de Sant Sebastià 14 representants dels partits republicans de l'estat espanyol per pactar el derrocament del règim monàrquic. Els republicans espanyols volien començar per establir un programa d'acció revolucionària antimonàrquica, però els catalans, començant per Carrasco i Formiguera, van plantejar com a qüestió prèvia el reconeixement de les aspiracions nacionals i es va acordar que la república, quan es proclamés,
reconeixeria la personalitat de Catalunya mitjançant un estatut que el poble català hauria d'aprovar en referèndum. En un llibre que Carrasco va publicar sobre aquest pacte, escrivia: Vàrem parlar, però clar i català. I aquest fou el nostre èxit. En la seva actuació posterior, Carrasco es va cenyir sempre al pacte de Sant Sebastià. Quan Macià va proclamar l'estat català, ell va mirar de fer pont amb el govern provisional de Madrid. Però quan més endavant les Corts volien retallar l'estatut que el poble català havia aprovat, ell va sostenir que les Corts espanyoles no podien dictar un estatut de Catalunya, sinó només comprovar la legalitat del procediment. Les eleccions del 12 d'abril de 1931 eren teòricament municipals, però, de fet, tots hi van anar sabent que el que es decidia era el règim, monarquia o república. Els republicans van guanyar totes les capitals de província, excepte Palma de Mallorca i Lugo. Catalunya es va anticipar a Madrid. El 14 d'abril, cap a la 1 del migdia, Lluís Companys, des del balcó de l'Ajuntament de Barcelona, va proclamar la República Espanyola. Allà mateix, a 2:45, Francesc Macià proclamava l'estat català dintre la Federació de Repúbliques Ibèriques. A continuació, va travessar la plaça de Sant Jaume entre els aplaudiments del poble i va prendre possessió del Palau de la Generalitat, que aleshores era Diputació Provincial. La primera redacció de la proclama de Macià, obra de Ventura Gassol, era més aviat lírica i romàntica. El text definitiu, retocat per Carrasco i Formiguera, era jurídicament més precís i al·ludia expressament al pacte de Sant Sebastià. Hi va haver tensió entre Madrid i Barcelona, telefonades i una anada urgent a Madrid de Carrasco, com a persona de confiança de Macià i alhora signatari del pacte de Sant Sebastià. Va retornar a Barcelona el 17 amb 3 ministres del govern provisional de la República Espanyola. Les converses van ser llargues, fins a arribar a una fórmula transaccional. En lloc d'Estat català o República Catalana, es diria Generalitat, nom d'una institució de l'edat mitjana que, de moment, no prejutjava res del contingut autonòmic. El dia 15, Macià ja va constituir govern. El partit de Carrasco havia fracassat a les eleccions, però Macià li tenia una gran confiança personal i li va confiar la Conselleria de Comunicacions, encara que, finalment, va ocupar Sanitat i Beneficència. El 3 de juny de 1931 van tenir lloc les eleccions de diputats per a les Corts que havien d'elaborar la Constitució de la República. Carrasco va ser elegit diputat per Girona. La seva activitat com a diputat a les Corts Constituents va versar sobre 2 temes principals: la qüestió religiosa i l'Estatut de Catalunya. Essent Carrasco víctima de la dictadura i republicà notori, tenien molt valor les seves paraules en defensa dels drets de l'Església, dels religiosos o del vot de la dona, que molts d'esquerres no volien concedir perquè temien que votarien pel qui els digués el confessor. A causa de la qüestió religiosa, Carrasco va deixar Acció Catalana i va passar al Partit Cristià Unió Democràtica de Catalunya. La República no puede defender la igualdad de derechos de ambos sexos y después excluir del derecho de voto a la mitad de los ciudadanos españoles. La mayoría de los católicos y de las católicas son republicanos, como lo soy yo. Y lo que no se puede admitir es que en un régimen de democracia se den patentes de republicanismo a nadie. Conozco la historia y sé que muchas veces, con el título de religión, se ha sido intolerante y se ha perseguido indebidamente a los que no eran católicos. Pero ahora queréis volver la oración por pasiva y que los católicos no tengamos derecho a la vida. D'acord amb allò que s'havia pactat a Sant Sebastià i ratificat en proclamar-se la República,
Una comissió es va reunir a l'hotel de Núria i va redactar un text que, pel lloc, va ser anomenat l'Estatut de Núria. Va ser sotmès a votació, primer dels municipis. Absolutament tots els 1.063 ajuntaments de Catalunya el van aprovar. Després, referèndum popular, amb una participació de més del 75%, la més elevada de tot el temps de la República. El 99% dels votants van dir sí a l'Estatut de Núria. Però en presentar-lo a les Corts de Madrid va sofrir grans retallades. La minoria catalana havia arribat a un acord transaccional amb Azaña i el govern, però Carrasco va exigir el respecte dels pactes i, per tant, de l'Estatut de Núria. O yo estoy completamente equivocado, señores diputados, o toda la discusión que hemos tenido hoy es completamente irregular. No dice la Constitución que se reúnan las Cortes Constituyentes para formular un proyecto de ley de estatuto. En la Constitución se establece que son los pueblos que constituyen España, los que llamáis vosotros regiones españolas, que tienen que venir aquí a decir cuál es su voluntad. Es el pueblo de Cataluña el que tiene reconocido en la Constitución el derecho de manifestar su voluntad. Y vosotros tenéis reconocido también en la Constitución el derecho de discutir si esta voluntad es o no compatible con la Constitución. Y nada más. No decían eso al discutirse. Este señor dice aquí lo mismo que en Cataluña. Tiene esta ventaja. ¿Qué se pretende resolver con la aprobación del Estatuto? Se pretende resolver el problema de Cataluña. Y el problema de Cataluña, señores diputados, es como es. No es como vosotros queráis verlo. Pero su señoría es separatista. Nada de interrogatorios. Señor Pérez Madrigal, yo de mis ideas respondo siempre. Y de mis actos respondo en la forma y proporción que sea necesario. Lo que defiende su señoría se defiende a tiros. Con discursos no. Ya hablaremos de eso, señor Pérez Madrigal. El señor Alcalá Zamora, en Barcelona, desde el balcón de la Generalitat, dijo a nuestro pueblo: la República obrará en justicia con el pueblo catalán, devolviéndole lo que era suyo, la libertad que le arrebató la dominación monárquica. El pueblo catalán que yo represento. Este a quien representa es a Macià. Este es el íntimo de Macià, el verdadero amigo de Macià. Es el apóstol del nacionalismo. Yo, representando al pueblo de Cataluña que votó el Estatuto, vengo aquí a defenderlo y a intentar convenceros de que es compatible con la Constitución de la República Española. Y vamos a los tiros, señor Pérez Madrigal. A este respecto, he de decir a su señoría que son un completo infundio todas las noticias que se esparcen por ahí de preparación de violencias en Cataluña. Los más extremistas, en sentido nacionalista en Cataluña, entre los que tengo el honor de contarme, nos damos perfecta cuenta de que el poder de la violencia ha acabado para siempre y que no está de moda en los tiempos actuales jugar a los soldados, a guerrillas ni a trincheras. No, señor Pérez Madrigal, el derecho y la voluntad de Cataluña son cosas que nacen y se asientan tan profundamente en los principios inconmovibles del derecho que no necesitan de la violencia para defenderse y para imponerse, y que no temen tampoco a la violencia que intente destruirlos. Nosotros sentimos esta necesidad de gobierno propio, no para encerrarnos en nuestra casa, ni para marcar ninguna hostilidad hacia los otros pueblos, al contrario. Y no solamente no es particularista nuestro nacionalismo, sino que es hispanista, es iberista, es europeísta. Porque únicamente, señores diputados, si dais a Cataluña aquellas normas de gobierno propio que son indispensables para su vida, Cataluña podrá hacer su aportación a la obra general española y a la obra de cultura universal. Como dice aquella sardana, que fue proscrita en tiempos de la dictadura y que por eso tiene el cariño de nuestros paisanos, nosotros somos y seremos catalanes. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. O Castilla, acuérdate que hay otro pueblo que vive dentro de tu territorio, que hoy es el territorio de la República, que tiene una lengua que no es la tuya, que tiene un acento,
una manera de ser, un temperamento que son diversos de los tuyos. Es completamente ocioso que tú te empeñes en negar la existencia de ese pueblo. Eso se ha intentado durante siglos y no se ha conseguido ni se conseguirá nunca. Carrasco i Formiguera era un bon advocat, especialitzat en qüestions financeres i econòmiques. Professor de dret mercantil a l'Escola d'Alts Estudis Comercials i Mercantils, havia publicat un manual, Normes del comerciant. Si només hagués cercat l'èxit professional, hauria estat un bon advocat d'empreses. En el caos econòmic que es va produir després de l'alçament, la Generalitat necessitava tècnics competents per normalitzar les fàbriques i bancs i el pagament dels salaris. Carrasco hi va col·laborar. El primer conseller de Finances de la Generalitat en guerra va ser Martí Esteve, que per ser d'Acció Catalana coneixia Carrasco i el va prendre com a assessor tècnic. Quan un mes després Tarradellas va assumir la Conselleria de Finances, hi va trobar Carrasco, va veure la bona feina que hi feia i va mantenir-lo en el càrrec. Tarradellas no estalvia elogis quan parla de la seva eficiència, però per la seva condició de catòlic notori, defensor de l'Església i també per haver-se oposat al saqueig de comptes corrents particulars, va ser amenaçat de mort pels extremistes. Tarradellas, que el necessitava, li proposava que anés a París o a Perpinyà i ja li enviaria la feina de la conselleria, però Carrasco no volia semblar un d'aquells que, amb l'excusa de serveis especials, anaven a França una vida de blanxerna. Companys i Tarradellas, molt a desgrat seu, impotents per a garantir la seguretat física de Carrasco, el van enviar a Bilbao com a delegat de la Generalitat prop del govern d'Euskadi. Va fer un primer viatge pel Nadal del 36 amb dues de les seves filles. Carrasco era molt amic del president Aguirre i dels nacionalistes bascos. Havia visitat repetidament Euskadi en les campanyes de solidaritat de nacionalistes gallecs, bascos i catalans, i els admirava perquè havien sabut defensar capellans i esglésies dels excessos revolucionaris. L'Arxiu Tarradellas de Poblet conserva la documentació d'aquesta missió. Al febrer del 37 va retornar a Barcelona, però ja a l'aeroport del Prat va ser reconegut pels milicians de la FAI i va veure que els seguien. Es va amagar i va haver de tornar a sortir ràpidament cap a Perpinyà. Allà es va reunir amb la família per anar tots junts a Euskadi. El 5 de març de 1937, a la 1 de la matinada, sortia de Baiona cap a Bilbao el vapor basc Galdames. Hi anava Carrasco amb la seva esposa Pilar, 6 dels 8 fills i la dida de la Rosa Maria, que només tenia uns quants mesos. Viatjaven també en el Galdames alguns polítics i més de 150 civils bascos. Quan van ser fora de les aigües territorials franceses, se'ls van unir 4 bous, petites embarcacions de pesca que el govern d'Euskadi havia armat amb un parell de canons i els havia batejat amb els noms de les 4 províncies basques: Biscaia, Àlaba, Guipúscoa i Navarra. La travessa de Baiona a Bilbao havia de durar unes poques hores, però es va desfermar un temporal impressionant i se'ls va fer de dia. Van passar per davant de la costa guipuscoana, ocupada ja pels nacionals, i en arribar a l'alçada de Bermeo, 2 dels bous, entenent que ja no hi havia perill, van comunicar que se n'anaven directament a Bilbao mentre deixaven el Galdames, més lent, custodiat pel Guipúscoa i el Navarra. Llavors va aparèixer la unitat més poderosa de la flota franquista, el creuer Canàries. Per la seva artilleria de 120 mil·límetres, va començar a fer foc i va produir al Galdames un gran esvoranc, pel qual feia molta aigua i no poques víctimes. Però el capità del Galdames no es rendia.
El Guipúscoa i el Navarra responien amb els seus petits canons i també van causar algun dany al Canàries. El Guipúscoa va ser tocat i es va incendiar, però així i tot encara va poder arribar a Bilbao. Llavors el Canàries va concentrar el foc contra el Navarra fins que el va encertar de ple i es va enfonsar. El Galdames, indefens, es va haver de rendir i deixar-se conduir a Passajes. La família Carrasco va ser dispersada. Després d'uns dies a la presó d'Ondarreta, platja de Sant Sebastià, el pare va ser dut a la presó d'homes de Burgos. La mare, amb la petita Rosa Maria i la Dida, a la presó de dones de Burgos. La Mercè i la Núria, a una presó de dones de Sant Sebastià. I els tres petits, Raimon, Josep i Neus, a un orfelinat que feia de presó per hostatges. I sense saber res els uns dels altres. Manuel i Pilar van poder-se localitzar al cap d'una setmana i s'escrivien, però van trigar quasi un mes a tenir notícies dels fills. Carrasco estava desesperat. Se sentia culpable de la perdició de la dona i els fills. Els petits, a la presó asil, no podien combregar perquè eren rojos separatistes. Quan es van confessar, el capellà els va posar per penitència un Pare Nostre per la conversió del seu pare. La presó provincial de Burgos havia estat construïda durant la dictadura i era molt més funcional que aquell antic monestir on tant havia sofert Carrasco en temps de Primo de Rivera. Durant la República, essent directora general de presons Victòria Kent, en van fer una institució model. Quan va arribar-hi Carrasco, encara hi havia un director del cos de presons, molt humà, però a partir de la revolta els presos s'apilotaven. Prevista per a 900 n'hi havia més de 3.000, tot i les neteges dels que cada dia s'enduien per afusellar-los. El director no ho podia impedir i hi patia molt. Burgos, 15 de març de 1937. Estimadíssima Pilar, ahir no vaig poder aconseguir ni paper ni segell i per això no et vaig escriure. Trobar-nos sense ni un cèntim complica encara més la nostra dolorosa situació. Avui he tingut notícies teves i de la petita, a través del metge. El que em fa estar més angoixat és la falta de notícies dels 5 fills que varen deixar Passajes. És natural que ells tampoc hagin escrit, perquè tampoc no tenen diners. Potser, pobrets, ni tan sols saben on som nosaltres. Els dies passen horriblement iguals l'un a l'altre, fins en el temps. Avui sembla que hagi millorat, però he passat una colla de dies sentint xiular el vent com a Bayona, o al mar, o a la presó de Sant Sebastià. Després d'uns 3 mesos de presó, un vespre, a la presó de dones, comuniquen que la Dida i la petita Rosa Maria, que té tot just un any, estan en llibertat i han de sortir immediatament. La Pilar vol retenir la seva filla, però exigeixen que surti amb la Dida. 2 noies, companyes de presó, se'n compadeixen i donen a la Dida l'adreça d'una seva tia, la senyora Feli Ramos, que viu molt a prop de la presó. Ja de nit, la dona, amb la nena als braços, truca a casa de la senyora Feli i li exposa la necessitat. La senyora Feli les va rebre com a família, amb un desinterès total durant 2 mesos, fins que la muller i els fills de Carrasco van poder sortir cap a França. Després, la senyora Feli encara es va encarregar de portar la roba i el menjar a Carrasco a la presó. Després de 5 mesos d'empresonament, la família de Carrasco i Formiguera va ser intercanviada amb la del general López Pinto Berizo,
que era justament el cap de la divisió, o capitania general, de Burgos. Això indica l'altíssima valoració de Carrasco per part dels nacionals. Llavors, la Pilar i els seus fills, abans de sortir cap a França, van fer la primera i última visita a Carrasco, al penal. Van quedar molt afectats. Carrasco mantenia el coratge i la vivor d'esperit, però les sofrences morals d'aquells mesos l'havien desfet físicament. Tenia 47 anys i semblava un vell, demacrat i amb molts cabells blancs. El director de la presó va donar totes les facilitats per la visita i fins va deixar que Carrasco arribés a la porta del penal per acomiadar-los. En abraçar per últim cop la petita Rosa Maria, Carrasco li va treure les sabatetes de llana que portava i se les va quedar per record. Les duia sempre a la butxaca, juntament amb les fotos rebregades de la família. Pocs dies després de l'alliberament de la seva família, Carrasco i Formiguera va passar pel Consell de Guerra el 28 d'agost de 1937 i va ser acusat d'adhesió a la rebel·lió amb l'agreujant de la transcendència i greu dany produït a l'estat espanyol. ¿Tiene usted algo que añadir? Quiero manifestar que el delito de rebelión militar no lo he cometido yo, sino aquellos que se han sublevado faltando al juramento de fidelidad, prestado a la... Silencio, silencio, lo ordeno que se calle. Oficialment, la sentència no es comunicaria fins que el Generalíssim la confirmés, però Carrasco sabia perfectament quina era i ho va comunicar delicadament a la Pilar. Burgos, 6 de setembre de 1937. Estimadíssima Pilar meva, com que et conec i sé com n'ets de forta i animosa, no t'he d'amagar la celebració del meu Consell de Guerra. Després de repetides suspensions, va tenir lloc el passat dia 28 d'agost. Desconec oficialment el resultat, però per altres casos semblants ja em puc imaginar quin és. Doncs bé, només desitjo per a tu la tranquil·litat que t'asseguro que jo tinc i que neix, en primer terme, d'una absoluta confiança en Déu i després d'estar exempt de tot remordiment de consciència. Com que aquesta no m'acusa, no tinc por de res. Així heu de pensar, tu i tots, i hem d'unir les nostres oracions, tot esperant els esdeveniments amb la màxima serenitat. De moment, la impressió que em domina és la satisfacció per la vostra llibertat. La meva gran pena era que jo em sentia el causant de la vostra desgràcia i vaig oferir a Déu la meva vida pel vostre alliberament. Burgos, 13 d'octubre de 1937. Molt estimada Pilar, ahir et vaig recordar més que mai per ser el teu sant. Em vaig passar el dia mirant i remirant les fotos teves que tinc. Em resulta molt dura la nostra separació. Ara que estàvem a punt de complir els 25 anys del nostre matrimoni. Quin dia més singular. Va ser de temps dolent i fred intens, i amb tots aquells records a la imaginació, i amb tots els temes del tercer acte de Tristany al cap. Caminava sol, al pati, per estar més a prop teu, arraulit, per protegir-me del vent fred, que molestava molt, i tot sentint la repetició indefinida de la melodia trista del Tristany i tot el seu meravellós desenvolupament, i anhelant de poder sentir que canvia la tonada i se sent la melodia alegre que anuncia l'arribada d'Isolda per poder tenir ni que fos una hora de vida amb tu. I així va passar el teu sant, amb una enyorança inexplicable, però amb una dolcesa encara més inexpressable.
El 5 d'abril, 4 dies abans de ser afusellat, ja amb el pressentiment de la seva fi, Carrasco va escriure l'última de les cartes que va rebre a la Pilar. En ella, al·ludeix el suggeriment del seu amic, el pare romanyà, que mirava de salvar-lo, que retractés del seu passat nacionalista i republicà i segurament l'indultaria. Però ell, això, ni per amor a la família podia acceptar-ho. Ara entrem en el meu mes. Ahir vaig complir ja 48 anys. El dia 12 és l'aniversari de la nostra boda. El 23, el sant patró de casa i nostra. I el 27, la festa de la nostra patrona, la Moreneta de Montserrat. El 17, Pasqua de Resurrecció. Si Déu permet que vagi vivint aquestes dates, ja tinc temes de record i de meditació. I si disposa altrament, serà perquè en aquest mes de tants i tan bons records em correspondrà també la felicitat més gran, a la qual egoísticament podem aspirar, la del repòs. Jo t'asseguro que si no fos per tu i pels nostres fills, no desitjaria pas res més. Ja saps que sempre he dit que no era pas aquesta la pitjor solució. Però és tan dur pensar en la possibilitat que no puguem tornar-nos a veure. El 8 d'abril de 1938, divendres de Passió i festa de la Mare de Déu dels Dolors, el general Franco, tot esmorzant, despatxa com de costum amb el seu auditor de guerra. S'havia reservat la confirmació de les penes de mort. Carrasco portava ja 13 mesos empresonat i 6 i mig condemnat a mort. Ningú no s'hauria sorprès, i el propi Carrasco menys que ningú, si l'haguessin liquidat així que el van capturar, o bé després del Consell de Guerra. En aquells temps hauria estat el més normal. Però van intercedir immediatament per Carrasco, en agraïment als serveis que havia prestat a l'Església les més altes instàncies eclesiàstiques, el cardenal Gomà, Monsenyor Antoniuti i fins al cardenal Pacelli, secretari d'Estat, a instàncies del cardenal Vidal i Barraquer. Azaña, a les seves memòries, anota que l'han anat a veure perquè miri de salvar Carrasco i comenta: «Es de creer que no lo maten porque Carrasco tiene muy buenas aldabas en la iglesia». Hi havia negociacions per un intercanvi, però Franco fixava a Carrasco un preu altíssim: 10 oficiales de los nuestros, escogidos por nosotros, o 20 innominados, diu un agent de Franco a l'ambaixador republicà a Brussel·les. En aquestes es produeixen una sèrie de fets que precipiten les coses. L'Exèrcit Nacional ha començat l'ocupació de Catalunya. L'exèrcit republicà, derrotat, no ofereix cap resistència. El general Yagüe, que comanda el cos d'exèrcit marroquí, ja es veu a Barcelona i quasi s'insubordina quan Franco li mana que s'aturi. Quintelan, Vigón i tots els altres consellers militars, inclosos els alemanys i italians, aconsellen de continuar l'ofensiva cap a Barcelona. Hauria estat el final ràpid de la guerra, però Franco vol allargar-la per anar forjant el seu propi mite i amb una decisió militarment inexplicable ordena que l'ofensiva es desviï cap a València. Per compensar el descontentament decreta la derogació de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Al mateix temps, li arriben dues notícies. A Barcelona han afusellat 2 oficials i una noia acusats d'espionatge. A més, el diari del Vaticà, l'Osservatore Romano, ha protestat públicament dels bombardeigs de l'aviació nacional. El papa ja havia demanat reservadament a Franco que els fes cessar, però ara els qualifica públicament de matances inútils i injustificables. Així, amb la mort de Carrasco, Franco ordena una represàlia per l'execució dels seus espies a Barcelona, es venja de la declaració del Vaticà contra els bombardeigs i calma els generals descontents per l'allargament de la guerra. Cursa inmediatamente mi enterado a Burgos para que López Pinto tome las disposiciones oportunas, de modo que mañana al amanecer se ejecute sin falta la sentencia.
que no se entere nadie hasta que esté todo hecho. Y si alguien llega a saberlo y tratan de hacerme rectificar, que no me molesten, que no estoy absolutamente para nadie, que estoy muy ocupado con las operaciones de la nueva ofensiva de Valencia. El general López Pinto coneixia prou bé el cas de Carrasco, no sols per la seva importància política, sinó per l'intercanvi de les dues famílies. Havia aprovat la sentència de mort del Consell de Guerra, l'havia passada al Generalíssim, i ara la hi retornen per executar-la. Qui més de prop portava les negociacions per salvar Carrasco era el pare Ignasi Romanyà, jesuïta. Havien estat condeixebles al parvulari de les Teresianes, als jesuïtes de Casp i a la Facultat de Dret. Estava molt ben situat a la zona nacional i en aquells moments era l'assessor de l'encarregat d'afers del Vaticà a prop de Franco, Monsenyor Ildebrando Antoniuti. El pare Romanyà, avisat per un amic de capitania, es va passar quasi tota la nit penjat al telèfon. Va acudir a totes les autoritats, però tot va ser inútil. Finalment, aclaparat, va anar al penal a ajudar el seu amic havent morir. Carrasco, quan li van notificar que s'anava a complir la sentència, només es va endur de la cel·la les fotos de la família i les sabatetes de llana de la petita. Amb l'excusa d'atorgar testament, va fer cridar dos joves catalans que eren allà també presos i amb els quals havia fet bona amistat. Josep Lluís Segarra Zagarini i Lluís Montanyola estaven meravellats del coratge i la serenitat de Carrasco. Diu Segarra a les seves memòries inèdites: Carrasco no es va immutar i fins va donar a la conversa un to intranscendent. Era admirable el seu autocontrol. Davant dels dos amics, Carrasco va escriure una carta a la seva esposa per acomiadar-se d'ella i dels fills, i una altra al president Companys, en la qual demanava que no es prengués cap represàlia per la seva mort. Aquestes cartes el jutge li va donar paraula d'honor que les faria arribar als seus destinataris, però s'han perdut. Quan els dos amics es van haver d'acomiadar de Carrasco i van retornar a les seves cel·les, estaven tan impressionats que, escriu Segarra, si en lloc de fer-nos fora, ens haguessin dit que també nosaltres havíem de ser afusellats amb Carrasco, ho hauríem acceptat amb alegria. Burgos, 11 d'abril de 1938. Molt apreciada en Cris Pilar. Compleixo amb molt de gust i dolor l'encàrrec sagrat que em va confiar en Manuel moments abans de la seva mort. Li vaig prometre descriure-li a vostè, detalladament, totes les circumstàncies i de transmetre-li els seus encàrrecs. Quan el divendres dia 8 al vespre anava a sopar, em van comunicar la notícia de l'ordre donada. Em vaig quedar aclaparat, sense forces, però em vaig llançar a fer totes les gestions imaginables. No tenia esperances d'èxit, per la forma com venia l'ordre, que indicava un canvi radical. Vaig trucar a les portes principals i vaig veure amb admiració que a molts era jo qui els donava la notícia, que els sorprenia com a mi. Així vaig arribar a les 4 de la matinada i ja no em vaig dedicar més que a acompanyar Manuel i no deixar-lo fins al final. Ell estava bé, serè, tranquil i esperant-me. La seva única pena era no tenir-la a vostè al seu costat.
He viscut molt feliç al costat de la Pilar. Sempre m'hi he compenetrat d'una manera íntima i completa. No m'espanta aquest amor. La considero el digne final de la meva vida. I la prefereixo una altra de vulgar i corrent. A més, així, n'hauré de veure certes coses que em farien molt de mal. Després varen parlar de tots els seus fills i per cada un em van encarregar que fossin bons cristians i que procuressin consolar i ajudar la seva mare. Finalment, em va demanar que em fes càrrec del seu cos i que tingués cura que quedés ben col·locat a fi que, al seu dia, pogués ser traslladat a Catalunya. Acabades ja totes les coses temporals, em va demanar que li parlés exclusivament del cel i de Déu, i es va disposar admirablement per morir. A 5:15 es va confessar. Després li vaig dir la missa, que em va voler ajudar ell mateix, em va combregar, el vaig ajudar a donar gràcies de la comunió i finalment li vaig dir la recomanació de l'ànima. Era exemple i astorament de tots els presents. El jutge no podia contenir les llàgrimes. El seu defensor i el director de la presó, que li havia deixat el despatx, igual. Es va acomiadar de tothom molt atent i afectuós, tot estrenyent-los la mà, amb gran emoció dels presents, i va sortir pel seu propi peu, amb passes fermes i segures, sense ser lligat ni res de semblant, cap al lloc de l'execució. Jo l'acompanyava i l'abraçava. El jutge caminava a l'altre costat, emocionadíssim. Apretava amb les mans un sant Crist meu, petit, que té indulgència plenària, per l'hora de la mort. El vaig acompanyar fins al mateix terraplè davant del piquet i vaig baixar amb ell fins al punt indicat. El vaig col·locar al seu lloc i allà mateix li vaig donar la darrera absolució. Després el vaig abraçar estretament i li vaig recordar que les seves últimes paraules havien de ser el nom de Jesús. Va quedar dret, valentament, davant dels fusells que ja l'apuntaven, cara a cara, en gran presència d'ànim, sense deixar que li envanessin els ulls i amb el meu sant Crist a la mà. Permeteu-me que us digui aquestes paraules que surten del meu cor. Visca Catalunya lliure. Jesús. Jesús. Va caure enrere i va quedar mort a l'acte, perquè havien disparat molt bé al cap. D'un salt vaig córrer de nou al seu costat i li vaig administrar la santa unció per la fórmula breu. Després li vaig tancar els ulls i la boca i vaig ajudar a col·locar-lo a la caixa. Vaig recollir el sant Crist que havia caigut al seu costat i li ofereixo de bon grat com a record. Li enviaré juntament amb els retrats, l'aliança i l'última carta de vostè que havia rebut, que duia a la butxaca i besava repetidament. El pare Romanyà va adquirir un nínxol al cementiri de Burgos i allà va ser enterrat provisionalment Carrasco fins que 15 anys més tard va poder ser traslladat a Catalunya. Els companys d'Unió Democràtica van publicar esqueles cristianes en diferents diaris i van organitzar una missa a la qual van assistir algunes autoritats. Més solemne encara va ser el funeral celebrat a París, on es trobava la vídua i els 8 fills, el 27 d'abril, festa de la Mare de Déu de Montserrat. El plec de signatures d'aquest funeral testimonia la presència de conegudes personalitats.
El 1953, les despulles de Carrasco van ser traslladades a Catalunya. Maurici Serrahima, a les seves memòries, ha descrit l'acte. 25 de març de 1953. Ahir al matí vam enterrar al cementiri de Sant Genís dels Agudells les cendres del bon amic i home sencer que va ser en Manuel Carrasco i Formiguera, que la seva família ha portat de Burgos per complir el desig d'ell de ser enterrat en terra catalana. El cel sigui. El petit paisatge, quan ets dins de la petitíssima vall, té una personalitat forta. De Llistant es veu, vall amunt, el Tibidabo, que queda molt enlairat. I per l'altre costat, els turons d'Horta i la Plana i el mar. Avui ja resulta gairebé enllaçat amb la ciutat. Érem un centenar. Els amics polítics, els amics personals i la família. Veia la Pilar, la vídua, més petita que mai, digna com sempre. Era difícil trobar en una cara més dolor i alhora més domini del dolor. Els fills, amb la bondat del pare en el rostre. Tots estaven paralitzats per l'emoció. Només la petita, que potser ni el recorda, plorava amb llibertat. Van treure l'urna del cotxe i es va fer un silenci absolut. És una urna. El cap i el bust, trossejats per les bales, han quedat reduïts a no res. Els tres fills la portaven, silenciosos, inhibits, fora d'aquest món. No se sentia ni el vent, ni les fulles, ni res. Mai, en cap enterrament, no he trobat un silenci com aquell. Quan sortíem, feia bon dia. El campanar, els xiprers, les parets torrades, l'aire rural, la ciutat a la vora, tot el país eren al vol de la tomba.